A més de les històries més domèstiques, estos dies som capaços d'obrir algunes cases amb la conversa. Cases d'intel·lectuals com el sociòleg Vicent Flor, director de la institució Alfons el Magnànim, doctor i professor, llicenciat també en Ciències Polítiques, Antropologia Social i Cultural i autor d'assajos de referència com Noves Glòries a Espanya i Societat Anònima. Obrim aquestes cròniques, Vicent, amb tu, per comprendre si estos dies són dies de lectura, si estàs podent llegir, si continues la feina del Magnànim o, com la resta, estàs acovardit a casa per la situació i la informació. Jo sóc un afortunat perquè en ma casa tinc un despatx per a ús quasi exclusiu i a més tenim una terrassa, no? A la qual cosa l'espai ja el tenia, no he tingut que fabricar-lo. No? Sempre he necessitat un espai per a llegir. Jo, a diferència d'altres persones, per a llegir necessito concentració, que hi hagi poc de soroll, i la veritat és que ho tinc. I en ma casa, pues, més o menys, se respecta això i bueno, pues la veritat és que en aquest sentit soc un afortunat. Els primers dies t'he de dir que no estava gens concentrat perquè estava un poc dispers, molt pendent de les xarxes. Després m'he posat una certa disciplina i d'aquesta manera pues la veritat és que les lectures van molt més. I entonces, bueno, pues he pensat, bueno, pues ja que hi ha confinament, pues anem a aprofitar el confinament al màxim a través de la lectura i també d'alguns trucs per a cuidar-me, no? Pues ara, de tant en tant, pues m'obric una ampolla de vi entre setmana, coses que abans no feia, i bec una copeta de vi negre o de vi blanc, i això també són mecanismes per a poder sobreviure. Però vaja, en general l'espai el tinc i per tant en sentit soc una fortuna. Com tu estàs fent a casa? Com et gestiones el temps, el teletreball i la família? Bueno, el que intento és dividir el temps. Els matins els dedique al Magnànim, a la gestió cultural, i les vesprades les dedique a mi. A mi i el que implica a la casa. En casa en som 3 en estos moments i bueno, pues me dedique a comprar i a col·laborar en les coses del dia a dia, no? De tal manera que, bueno, pues regalant-me les vesprades pues puc llegir i estic abordant projectes que en la quotidianitat no podria. Per exemple, porto ja 5 hores i mitja de la pel·lícula SOA, que era un tema que tenia pendent, i esperé la setmana que ve que me l'ha acabada. Vas molt lent perquè és una pel·lícula per a mi molt dura, no per les imatges, sinó perquè riu, no? I per tant, pues, intente combinar-lo perquè per a mi és important. Si s'està teletreballant, no estàs teletreballant tot el dia, perquè si no, no tens temps per a tu, no? El teletreball té coses aparentment bones, però també té una capacitat de control i d'absorció de temps per als treballadors que hauríem de no elogiar-lo acríticament. El teletreball té coses positives i té coses negatives. Et pregunte, com a antropòleg especialitzat en cultura, com pot canviar-nos este confinament la percepció de la cultura i la nostra relació amb ella? Bueno, hi ha sociòlegs com Antonio Ariño que ho han analitzat, entre altres. La casa era el principal espai de consum cultural. Ja ho era abans del confinament, perquè bueno, pues, veiem moltes pel·lícules, sèries, llegim llibres, etcètera, des de casa o des dels dispositius digitals. Això potser ara s'incrementarà. De fet, vam veure una de les coses curioses que vam pensar en tots els sentits és quan s'anuncia el confinament, algunes cadenes de continguts televisius pues, van pujar les seves accions. És normal, no? La casa és el problema de la casa és que tradicionalment també estaven cada vegada més aïllats. En la casa en som 3, com he dit, i cada vegada cada un veu els seus continguts privatius i veiem molt més continguts privatius que compartint continguts, no? Això vol dir que també hi ha un consum més individualitzat, però bueno, no acabarà això a la necessitat de cultura en viu, amb concerts, amb conferències, a la gent també li agrada parlar amb un autor, que li signi un llibre, poder dedicar unes paraules físicament. Jo crec que
anem a anar a un model més mixte sense que un model suposi l'acabament de l'altre. Jo me'n recordo quan parlaven del llibre electrònic, alguns apocaliptis diuen que el llibre en paper anava a desaparèixer. Doncs mira vostè, no. El llibre en paper és un objecte tecnològic, perquè és un objecte tecnològic, no se s'oblide, que té molta força i que continua tenint un objecte molt desitjat. Això no vol dir que no hi hagi altres formes de consum cultural. Jo crec que anem a cada vegada a fórmules més complexes de consum cultural en el que unes entren sense que desapareguin les altres. Sí que és veritat que han desaparegut moltes sales de cinema, però encara hi ha sales de cinema i determinades pel·lícules que ens agrada anar al cinema, no? En el tema del llibre passa igual, i en el tema de... Sí, és veritat que se pot veure teatre online, és veritat que se poden veure concerts online, però molta gent reconeixerà que la satisfacció d'un concert en viu té uns valors que no se poden exigir, no? I de la cultura en viu acabe preguntant-te pel fet sociològic primordial en esta situació, la no socialització física. Com ho vius? Com penses que ens pot canviar la percepció del que fem o no junts des de casa? Jo soc dels que pensa que el ser humà és un ser social i, per tant, les trobades físiques, siguin laborals o siguin humanes o siguin de qualsevol tipus, són d'una qualitat incomparablement superior a qualsevol videoconferència. Ho he vist, jo també ho he comprovat, per exemple, en l'educació. Jo he fet classes virtuals. No és igual. Tu, quan fas classes virtuals, no estàs veient la cara dels alumnes. Quan veus la cara dels alumnes, saps si s'estan avorrint, si estan prestant atenció, si pots capgirar un poc el discurs per a fer-lo més atractiu o el que siga. Jo crec que hem de ser conscients que la capacitat de treballar online és molt important, però la meva opinió és que les trobades presencials tenen una qualitat normalment superior. El que jo crec que això va passar és que la forma de teletreball o la forma de col·laboració online se va incrementar perquè anem a veure que té alguns avantatges, no? Jo crec que una combinació de les dues, en la mesura que es puga, és un bon mecanisme de treball, però les reunions presencials, sobretot quan és un grup gran, crec que són insubstituïbles en certa mesura. Evidentment, quan no hi ha altra possibilitat, doncs és millor. També anar al lloc de treball de vegades també té uns avantatges. Trenques la rutina, eixes de casa, te relaciones d'una altra manera, no? Per tant, com a sociòleg te diria que alerta com hem vist, sempre que entra una nova tecnologia o un nou procés, hi ha gent que l'elegia críticament, no? La globalització era perfecta, ens donava moltes possibilitats. Les noves tecnologies, sí, i com estem veient també sense aquesta globalització tan potent, el virus no s'hagués estès ràpidament. La desglobalització o les tecnologies no són bones per se. Depèn de com els humans les fem, doncs seran més positives o més negatives, en la meva opinió. Per al màxim responsable d'una institució com el Magnànim, d'una editorial pública i de la resta de les branques que la componen, què està suposant la quarantena? Quines tasques es poden continuar desenvolupant i què has acceptat que s'ature? D'entrada, el que més queda afectat és la part de difusió, els actes. Teníem una programació, la veritat és que molt potent per a la primavera i tot ha quedat suspès. Des que teníem la setmana passada la presentació del primer volum del Teatre Complet de Manuel Molins, amb una representació dramatúrgica i un acte molt bonic preparat, a ponents nord-americans i britànics que hem tingut que cancel·lar. Per tant, cancel·lar treball és dur. La part de l'edició sí que se pot avançar, tot i que és veritat que hi ha una part que sempre implica coordinació, que és més complicada. El teletreball, diguem que falta cultura del teletreball i no és senzill. I després, en el nostre cas, la impremta provincial està tancada, hi ha altres impremtes amb la qual cosa també traure llibres físics, el llibre físic en tots moments també queda un poc, no té molt de sentit perquè les llibreries estan tancades. Entonces, indirectament, encara que podem teletreballar,
n'hi ha coses que estem avançant, però n'hi ha coses que m'ha hagut d'aturar perquè ara traure al mercat un llibre quan el mercat està aturat no té sentit.